Vicenza Nermedaldo nació en Alboraya en el año 1957. Se licenció en Filosofía y Ciencias de la Educación en la Universidad de Valencia y desde ese momento ha trabajado como orientador escolar y profesor. Comenzó su carrera como escritor con relatos cortos y dio el salto a la narrativa juvenil con una novela llamada El diario del padre, que se publicó en 2010. Además, consiguió quedar finalista en el 12º certamen literario Ciudad de Torrent en 2011, con su novela Un puente sin barandillas. Su tercera novela, de la que vamos a hablar hoy, se titula Espera en la luna plena, que ganó el 18º premio Fundación Bancaja de Narrativa Juvenil y se publicó en 2014. Esperar la lluna plena es una novela que ens parla de l'amor d'un jove anomenat Jaume i d'una xica que es diu Farà en els temps de Jaume I. No ens equivoquem, aquesta obra no té com a gran protagonista l'amor adolescent, sinó que ens mostra també un altre tipus d'amor, un molt durador i que es mostra quasi des de l'inici de la novel·la. Aquest és l'amor fraternal que sent Jaume cap al fill de l'amo a qui serveix. És per descomptat una relació de lleialtat mútua que aconsegueix que t'adonis que en qualsevol lloc i en qualsevol moment es pot tindre una amistat com aquesta. Clarament, també cal tindre en compte el context històric en què situen els protagonistes. Tota la història transcorre en el segle XIII, cosa que s'aprecia en l'obra amb xicotets detalls. Un d'aquests detalls ens va cridar prou l'atenció perquè des del començament de la novel·la els protagonistes, amb quasi la nostra edat, saben qual és el seu lloc en la societat, el que s'espera d'ells i el que han de fer. Un exemple d'això és Farà, que des de l'inici sap que ha de casar-se amb l'home que son pare ha triat per a ella. I encara que no està d'acord amb la decisió, l'accepta perquè sap que és el que deu de fer. Un altre aspecte d'esta novel·la és lo bé documentada i ambientada que està. Gràcies a tot això aconsegueix fer-te part de la història. Per descomptat, és una història que et fa estar pendent de tot fins a l'última línia. Per aquestes raons, vos recomano que la llegiu i disfruteu d'una lectura agradable i entretinguda que aconseguirà fer-vos repensar. Ahora te vamos a hacer unas preguntas. ¿Cómo se le ocurrió el acertijo? Bueno, Vesprada. Primer que res, encantado de estar así. Y ahora me estás preguntando cómo se va a ocurrir. Mira, yo creo que un dels ingredients de la literatura juvenil es que ya echa algo de misteri, algo que ya que descubrir. Això vos agrada molt. Y aleshores, pues, el fet que el protagonista, per a guanyar-se el seu regal del 15 aniversari, que això ja era ser adult, no?, en l'edat mitja, haig de resoldre unes proves, no?, pues em va semblar que seria un fil conductor prou interessant. De fet, tota la part central de la novel·la, que és quan té que resoldre l'enigma, està guiat per les 6 proves que ha de passar. I el resultat final va ser quasi improvisat. Jo pensé que aquesta prova aniria bé tal i, per exemple, determinades relacions que hi ha entre unes coses i altres, el tema de l'or, que apareixen quasi totes, això quasi m'isqué sobre la marxa. Però pensé que devia haver ahí algo de misteri, algo que donara un poc d'intriga, i és el que vaig fer. Per això està ahí l'enigma. Otra pregunta. ¿Qué le inspiró para hacer esta obra? Pues yo, bueno, yo vaig decidir escriure molt major ja, Jo no me posillo pensar que anava a escriure quan era un jovenet, no? Jo vos he de confessar que la primera novel·la que escric, jo ja tenia 50 anys complits. No feu com jo, vosaltres poseu-vos més pronte. Però això que passa que dius, si alguna vegada, vas pensant, no? Si alguna vegada escriguera un llibre, podia fer això. Si alguna vegada
Y aleshores, pues no sé ni cómo ni cuán, pero yo tenía ahí una idea que si alguna vegada escribiera un llibre, me agradaría pues una historia d'amor, que al final el amor ha quedat en segon pla, no? Però una història en l'Horta, pues clar que anava a pensar jo, pues en l'Horta d'Alboraia, que podia ser l'Horta de Vinalesa, tranquil·lament, no? I se me va ocórrer que si era en temps de la conquesta de València, pues un membre de la parella era musulmà i l'altre membre de la parella era cristià. I pensé que això donaria xoc. Per això ho pensé feia molts anys. Tenia dos idees. Si alguna vegada escriguera, però esta me semblava molt complicada i no va ser la primera ni la segona novel·la que vaig escriure. És la tercera. Molt bé. Disculpeu. Jo em dic Vicent. M'agradaria que quan parlàreu me diguereu el vostre nom també. Jo me llamo Ainhoa. Ainhoa, molt bé. Encantat. ¿Por qué razón el abuelo de Farah le elige a ella antes que a su nieto? ¿Por qué razón el abuelo de Farah? De Farah la elige a ella antes que a su nieto. Bueno, ¿estás referente a por qué la tria a ella abans de al net? Ella també és neta. A veure, jo em dic Marta i la pregunta és quan el net de Abdullah decideix que es vol quedar en la vila. Ja. Ell el deixa perquè no vol que Jaume vagi a València amb ells, que perquè ell creu que és més important la seva neta que el seu net. A veure, el moment, vosaltres sabeu de què va l'assumpte, però els pares no. Venen de l'alqueria de Museros, venen a dir que per el Puig hi ha molta tropa, molt de moviment, i que se suposa que l'atac sobre la ciutat de València va ser imminent. Per tant, pues en les alqueries i torres de l'Horta el que fan és anar a refugiar-se a la ciutat, que és una ciutat emmurallada. En aquest moment és on està plantejant-se la pregunta, no? I se'n diu que no vol anar, perquè ell se vol quedar ahí, i aleshores el iaio té una cosa molt clara. El iaio ha descobert que Jaume, el criat, i Farah, que és la seva neta, estan enamorats. Aleshores, Farah se n'ha d'anar a la ciutat, companyia d'ells, en teoria Isan també se n'ha d'anar. Si se'n va Isan, se'n va el seu criat, que és l'enamorat de Farah, de la xica, i aleshores el iaio ho té molt clar. Ell vol els dos nets i es vol els dos a cobert. Però el que té molt clar és que no va a posar a Jaume, el protagonista, no el va posar en la mateixa casa que a la neta, perquè, entre altres coses, tu saps que el iaio està encantat en Jaume, el protagonista, però ell té molt clar que hi ha unes diferències i ell té molt clar que hi ha un matrimoni aparaulat i no va posar ni moltíssim més, ja no passa per el seu cap que la seva neta canvie, renuncie a casar-se en el carnisser ric que li han buscat i que pugui tindre algun tipus d'esperança en Jaume. Jaume no va anar, i quan Jaume no va anar, i Sant diu que tampoc. Molt bé. Més coses, va. Yo me llamo Nacho y ¿te sientes identificado con alguno de los personajes del libro? Quiero preguntar. Jo vull molt a tots els meus personatges, però a veure, no me puc identificar en els personatges. Jo escric per a vosaltres, per a adolescents, per a joves. Aleshores, aquests personatges són normalment els més entranyables. No me puc identificar en els més joves, en algunes coses sí, evidentment, però estem parlant del segle XIII. I ara, si me preguntes si m'identifico en el iaio, doncs què vols que te diga? A veure, el iaio és molt bona persona, però jo soc un poc més jove. Aleshores, no, ara en sèrio, jo m'identifico en determinats valors que hi ha allà. Perquè d'alguna manera crec que la novel·la transmet molts valors i el fet que hi hagi personatges que siguin solidaris, que siguin generosos, que valoren l'amistat i la lleialtat per damunt de tot.
que puguen conviure en aquella època, no?, i ser amics íntims, dos persones amb tanta diferència, parle dels dos amics, no?, de Sant i de Jaume. Uno musulmà, l'altre cristià. Uno ric i amo, l'altre criat i pobre. Hi ha unes distàncies insalvables, però que puga haver amistat, encara que hi hagi entotxitxos impediments, que s'entreixa que és un dels principals valors que transmet el llibre. M'identifiquen aquests valors. En situacions concretes, doncs no, perquè avui en dia és molt difícil. No? No, mira, jo quan estan fent ciris, no, perquè avui en dia no fem ciris, no? Ni es comprem. Aneu tots en el mòbil, poseu la llanterna per ahir i s'acaba la foscor. Estàs contestant, Nacho? Molt bé, més preguntes. Assisteu de vacances? Res? Soy Marcos y ¿cuánto tiempo estuviste pensando y escribiendo el libro? Vale. Pensar no dejé de pensar en la novela mientras escribía tampoco, ¿eh? Pero yo te puedo decir que treballant en la novela, si no me engañe, van ser unos 13 meses. A ver, yo redactar, el que veis por ahí comentem, redacte prou a pressa. El que pasa es que yo no comencé a escribir una línea mentre no tinc clar què va passar, com va començar, com va acabar, quins ingredients van haver en cada capítol. Normalment treballo així. Aleshores, quan me poso a redactar, tinc un esquema molt clar de tot el que vull que aparegui. Jo me poso en setembre de... Esperat, de 10, en 2010. Jo estava escrivint esperant la lluna plena, perdó, un pont sense baranes, un pont de 5 barandilles, molt traduït per ahí. I aleshores sóc escriure en estiu. Tingui determinades ocupacions que me trencaren el fil, me faltaven un parell de capítols per acabar i en això me ve la inspiració, la idea d'esperar la lluna plena. Però me vingué, com no havia vingut mai, no?, una inspiració ahí que no ho llevava del cap. Però clar, jo sóc escriptor però penso que sóc tan bohemi com diu la gent. Sóc més quadriculat. Vaig fer el batxiller de ciències, això els majors ho enteneu, no? Però soc més. I a mi no me eixia posar-me a escriure una altra novel·la si no havia acabat l'anterior. Total, que comença novel·la, és que damunt m'atrapa tant la idea d'esperar la lluna plena que m'havia quedat sense idees per al final de l'anterior. Però dic, mira, se queda aparcada l'anterior i esta me sap mal posar-me a escriure. I dic, pues vaig a documentar-me. I per això quan llegiu per ahí les crítiques sempre posen una novel·la molt ben documentada, evidentment, perquè estigui des de setembre del 10 fins a juliol del 11 documentant-me. Me donava no sé què posar-me a escriure. Pues a veure, les plantes naturals, i vinc a empapar-me jo ahir de remeis naturals per a la salut. Que els carrers de València, i vinc a buscar com eren els carrers de València. I clar, aleshores ahir estigui molt, fins que me posia a escriure, i crec que acabi en octubre de l'11, uns 13, 14 mesos per ahir. És la que més m'ha costat, eh? Més coses. ¿Te basaste en algún conocido para crear a los personajes? En estos no. Els coneguts que jo tinc estan un poquet més lluny del segle XIII, però, a veure, i en novel·les actuals normalment no agarre a una persona de carn i ossos i la retracte. El que sí que fas és agarrar moltes coses que conec. Mireu, jo ja ho sabeu, estic donant classes en l'ESO i en batxillerat, vosaltres sou de l'ESO, no? Normalment estic en tercer d'ESO donant classes des de fa 30 i molts anys i he conegut molt. Tinc dos fills que han sigut adolescents i aleshores jo em poso a escriure i bueno, vosaltres sou una font inesgotable, no?, d'inspiració. I no me va ser un concret, però este personatge a lo millor li ha agarrat esta característica d'un exalumne, no?, un alumne que tingui fa anys, esta característica d'un amic de mon fill, esta me la invente. I aleshores vaig creant un personatge, no?, a base de peces que agarre d'ací i d'allà. En què el personatge quede coherent, me val. No solen ser personatges reals com a tal. Una altra cosa és que quan estic escrivint el personatge li posa cara. Això és el que normalment feu vosaltres si esteu implicats. Li heu posat cara als personatges? Quan esteu llegint, esteu imaginant. Això
això. Això sí que ho fas, posar-los cara. Més coses, va. ¿Te basaste en algún sitio para ambientar Vilanova? Sí. I a més ara vaig a fer la presentació com de humana, que diríem. Jo és que tinc una edat ja, i alguns de vosaltres també. A veure, jo sóc fill de Fernando de Carrosa i Maria de Cal Carbonero. Dit això, ningú tenia una idea de qui és, de qui són aquestes famílies, són dues famílies d'algú allà. Dic que Fernando, mon pare, de Carrosa, Carrosa és una casa que hi havia, que hi ha encara, a l'Horta, proper de la platja. I aleshores vaig pensar que aquesta casa, que era on va néixer mon pare, podia ser el lloc, no?, que jo situava l'alqueria, bueno, realment no és una alqueria, una alqueria en aquella època era unes quantes cases, no?, una aldea, no?, un caserío, diuen en castellà. Aleshores, la Vilanova, se m'ocorria un nom perquè la casa del meu iaio, la casa on va néixer mon pare, estava justet al costat d'una alqueria que ja va fins a fa dos o tres dècades en l'Horta d'Alboraia, que es deia l'alqueria de Vilanova. Queda l'ermita, si algú coneixeu el terme d'Alboraia, pues anant pel camí a la mar, quasi arribant a la mar, una ermita en una palmera alta, això és l'ermita de Vilanova, ahí estava l'alqueria de la Vilanova. I ahí és on jo situï, en el meu cap, situï tota la escena de l'Horta, que és on transcorre la major part de la novel·la. Vosaltres tranquils, eh? A qui li toca? Ara volem fer-te un passapalabres. Ah, molt bé. Però jo en Enric vol dir alguna cosa. O sigui que vosaltres sabeu que anem a estar preguntant. No, el poden fer ells. Primero, ¿pensaste los personajes y después desarrollaste la historia? ¿O primero la historia y después fuiste dando forma a los personajes? Va tot a l'hora. És a dir, tu tens una idea per a fer una història i aquesta història necessita els personatges, no? I entonces tu vas fent-ho tot. I ja us he dit jo que primer m'ho pense tot, no? El que passa és que tu, quan tens una estructura, tens la història, conforme vas escrivint, te van eixint necessitats. I aleshores, de colp i repent, necessites un personatge i el poses. No sé com anem de temps. Un aclariment molt curtet per a que vegis. En el llibre, en el Pont sense baranes, jo estic escrivint la història en uns personatges determinats. Tenia la idea molt clara de com anava a anar i tal. I al final resulta que concreta ja, quan t'estàs acostant al final, concreta alguns aspectes i necessitava un especialista en informàtica. Un dels protagonistes, això tenen 16 o 17 anys, que sabera d'informàtica perquè necessitava, no? La trama necessitava un especialista en informàtica perquè el final fora el que jo volia. I què passa? Pues que ningú dels personatges era especialista en informàtica. Aleshores, tingui que inventar-me, quan estava l'obra més de meitat escrita, hagi d'inventar un especialista en informàtica. I tot, introduïsc un personatge. Què passa? Que si tu a meitat d'obra poses un personatge nou, a no ser que arribi de viatge, com el quadres. Jo, sobretot els diàlegs, és molt complicat, no? Tens que posar un personatge nou que intervinga en diàlegs que ja és escrit i, bueno, pues, ja està clar. M'inventi un personatge especialista en informàtica que estava tot davant de l'ordenador i possiblement per això o no, però era un personatge molt tímid, molt tancat, molt vergonyós i quasi no parlava. Per tant, només tenia que anomenar-lo, perquè en les converses quasi mai diria res, com era tan callat, però aquest personatge isqué sobre la marxa perquè pensi que el necessitava millor per al final. Però no estava creat des del principi. Però clar, tu no dius, tinc una història, no, tu tens una història en uns personatges, però vas completant. Si me'n recordo, després te diré alguno d'estos que isqué així de rebot cap al final, o cap al principi, però que no estaven previstos, perquè hi ha molts personatges, més dels que sembla. Tu ets la pregunta abans. Bueno, soc José. José. Quan vas pensar el personatge de Farah, ja sabies que anava a tindre una enfermedad en la pell o va ser algo que se te va ocurrir més tard? Pues mira, jo quan escric el personatge, Farah
té una pell preciosa, pues com teniu, la gent d'aquesta edat. Què passa? Pues que en un moment determinat jo necessitava una excusa per a que Farah anara a la Vila Nova. Farah és la protagonista femenina i viu dins de la ciutat, dins de València, Valencia, no? Que s'anomenava. Jo dic, aquesta xica té que anar a l'ermita de Vilanova per a conèixer a Jaume, per a que es puguin enamorar, i damunt la té que visitar periòdicament. O sigui, té que anar de quan en quan, no? Per allí, perquè si no, d'una vegada soles, vosaltres ja ho sabeu, no? Molt bonic, un amor platònic així instantàneo, però si no te tornes a veure, pues bé, al final te canses de plató i de qui fes a falta. Dic, bueno, pues a veure, per què aquesta xica ha d'anar tots els mesos a la mar? I al final dic, bé, pues ja està. A esta pobra xica li anem a posar un poquet de psoriasis, un poquet de soles, no? I aleshores, en aquella època, bueno, i en esta també, no? Però un remei molt bo per a la psoriasis és l'aigua de la mar. I pues, la xica va a la mar, encara fa bon oratge, per a mullar-se la pell en l'aigua de la mar directament, que té molta sal i molt de iode i coses molt saludables. I aleshores, pues, continua anant, com el iaio també va una vegada al mes, a la mar, pues, ella també. Entonces, per què tenia psoriasis Sara, que no s'anomena la paraula exactament així, no s'anomena mai, té una malaltia en la pell. Pues perquè, sincerament, l'autor necessitava que la xica anara per allí i no li se va ocórrer altra cosa. Dic, que agarre psoriasis i ja tenim arreglat el problema. Això són secrets d'autor, que se van confessant així. Molt bé. Bé, vaig aprofitar. Este home diu que comença a escriure ben major, però la veritat és que li condueix el temps de la marinera. Mireu, el primer llibre que va publicar es diu El diari del pare i no sols vos el recomana a vosaltres, sinó als pares que hi ha ahí, i és la història d'un xic que ha perdut son pare i que està fent això, i li manen un treball. Aleshores, ell recorda que son pare era un col·leccionista de revistes i que comença a buscar. I buscant, se troba el diari íntim de son pare. Aleshores, la gent més major veurà en aquest diari molt del que hem viscut. I vosaltres direu que tot era pecat, val? Tot era pecat, hi havia una falta de llibertat, val? I li apareix un misteri, alguna cosa no li quadra en la vida de son pare i començarà a investigar perquè vol enterar-se què passa en aquest moment. No vos dic més. El segon llibre, també vos el recomano, és Un pont sense baranes, sin barandilles. Val? És un títol molt alegòric al que és la joventut, l'adolescència concretament. No? És dir, un poc que volem ser majors, però encara no, certes coses faig com si les tinguéreu més que assumides, però realment no, val? I anem circulant per la vida un poc sense baranes. És la història d'un grup de quart d'ESO que formen un grup de teatre. Jo m'ho he passat, jo m'he rist moltíssim llegint aquesta novel·la, perquè novel·les clàssiques fan la seva adaptació lliure, i n'hi ha anècdotes molt bones. Vicent, conta la dels Reis Mags d'Orient, que a mi me dona vergonya. No, home, si no recordo jo mal, el grup de teatre que te vaig a corregir, no estan en quart, estos estan en segon de batxillerat. En segon de batxillerat? Segon de batxillerat. M'he equivocat. I el grup de teatre el que fa és fer una xicoteta representació perquè dins del col·le, que possiblement fareu alguna cosa semblant, arriba Nadal i se fa un festival de Nadal. I en el festival de Nadal pues, volen fer una representació. Aleshores pues, fan una representació on diu tot el que pugui eixir mal, eix mal.
I tot el que no anava així mal, també. I pues ja una situació un poc desastrosa, personatges que s'equivoquen, que obliden el diàleg, la música que mai entra, la música que ha d'entrar, en lloc de cantar un gall, perquè fan una al·lusió també a veure, canta una vaca, o sigui, se sent una vaca, i comencen a haver ahí coses, al final els Reis Mags estan cridant pel mòbil, no? Que en una rotonda els ha parat la Guàrdia Civil i no els deixen continuar,